Començant, sisplau. Jo parlaré breument de tres coses per introduir l'acte i després ja començarem. Començo pels agraïments, breument, en primer lloc, als candidats que han acceptat la nostra invitació i els agraïm que vinguin a la universitat a explicar els diferents programes electorals amb els que es presenten les eleccions. I seran presents totes les forces polítiques amb actual representació parlamentària i, bueno, excepte en Joan Laporta. També agraïm, en segon lloc, a la Universitat Pompeu Fabra per fer-nos-ho fàcil i, per últim, volem agrair sincerament a la premsa en general i al periòdic en particular que en farà difusió a través del seu web, el periódico.com i el periódico.cat. La segona cosa que volia dir era el perquè d'aquest acte. La situació social i el moment polític actual fan que aquestes eleccions tinguin quelcom d'especial. Una situació social extremament greu, amb un terç de la població catalana en risc de pobresa, i un creixent sentiment independentista marquen clarament el to i el fons d'aquesta campanya. Des de l'ABAT, com a organització d'estudiants, hem volgut traslladar aquest debat a la universitat i obrir-lo així a la comunitat universitària. I la darrera cosa, el format del debat. Es dividirà en dos blocs temàtics clarament diferenciats. El primer bloc serà el bloc social i el segon el model territorial. Cada bloc tindrà el següent format. Hi haurà una intervenció inicial de cada candidat de 2 minuts exactes i després uns 25-30 minuts de preguntes, on hi haurà un torn obert pel públic on podreu plantejar les preguntes mitjançant els targetons que heu trobat als diferents seients i via Twitter amb el hashtag debat25N. Tanmateix, bueno, el moderador també plantejarà les seves preguntes pertinents. I després hi haurà un minut exacte, després del torn de preguntes, un minut de cada candidat amb intervencions finals. Res més, jo ara seuré, dono lloc al Nacho Corredor, i res, recordeu que al final de cada bloc hi haurà torn de preguntes, per tant no us espereu al final de debat a plantejar-les perquè no hi haurà temps per plantejar-les totes. Res més. Les preguntes les recollirà el Pau Badosa. I el Pau Dalmau, ja que és avui el seu aniversari, i tornem a fer un aplaudiment i et felicitem l'aniversari, si vols fem un altre, també seràs tu una de les altres persones que recullin preguntes. Gràcies a tots. Anem a començar ràpidament amb una ronda ràpida de presentacions. Comencem amb el senyor Jordi Turull, molt benvingut. Deien que Artur Mas havia de ser el primer president en guanyar les eleccions malgrat la gestió de la crisi econòmica, però al final ha estat Núñez Feijóo qui s'ha portat el gat a l'aigua, no? Comencem? Sí. Bé, això és coses que han anat dient la gent, però nosaltres no ens movem per si som els primers o no som els primers, sinó perquè ho puguem fer-ho millor i tot sigui a fi de bé pel poble de Catalunya. Continuem amb la Rocío Martín Sampere. Ella és fins al moment portaveu adjunta del PSC. Benvinguda i gràcies. Qualsevol resultat inferior als 28 diputats és un mal resultat. Gràcies. Estic impressionada perquè jo estudiava a la Pompeu. És veritat que vaig fer-ho a Balmes, i a les meves èpoques això no passava, o sigui que molt interès en la política, cosa per part de la gent jove, cosa que és molt bona. Qualsevol resultat inferior als 28 és un mal resultat. Home, un partit polític sempre aspira a millorar el seu nombre de vots, i per tant nosaltres ens presentem en aquestes eleccions esperant que la gent ens faci confiança i per tant que ens votin més que ens van votar a les darreres eleccions. Santi Rodríguez. Em sembla que és una obvietat el que acabo de dir. Tu saps, Santi, que a cada debat electoral que fem aquí portem algú de Vilanova. Vam portar el Gerard Figueres, Carles Campuzano, ara ets tu també, a més de jo. No sé si s'han oblidat ja de que porten 2 anys pactant amb Convergència i Unió i ara comença una campanya una mica a la contra. Això de que portem... Bon dia primer a tots. Això de que portem 2 anys pactant amb Convergència i Unió també és una mica relatiu, no? Perquè és cert... Bueno... No renunciem als nostres actes, sobretot si els actes que fem ho fem per responsabilitat.
però jo crec que si repassem els diaris de sessions comprovarem com no hi ha un recolzament sistemàtic a les polítiques de Convergència i Unió, sí que hi ha un recolzament en moments importants en forma d'abstenció com van ser els dos pressupostos de la Generalitat. Queda clar, Dolors Camats, molt benvinguda, gràcies també. Vistes les enquestes i amb les esquerres en poc per fer, votar Iniciativa exactament quina utilitat té? Home, la de mateixa que sempre diria jo, no, estimat? Que és no només un vot ideològic, sinó un vot per construir alternativa. Segurament l'únic vot que el dia 25 de novembre té una doble lectura, que és una lectura pel dret a decidir, però una lectura anti-retallades, una lectura anti-austeritat, és el vot a Iniciativa. I si creix, no és només un missatge en clau nacional, també és un missatge en clau estatal i europea, anti la política d'austeritat a Europa i pel dret a decidir. Mira si té utilitat. Oriol Amorós, d'Esquerra Republicana de Catalunya, gràcies també per venir. Vostès tenen un xec en blanc preparat per Convergència i Unió? No, de cap de les maneres. De fet, nosaltres ja ho hem dit molt clarament, que si és per proclamar la independència, pactarem tot amb qui vulgui fer-ho, i si no és per proclamar la independència, no pactarem res amb Convergència i Unió. Per tant, la nostra oferta és molt clara. Alfons López Tena, benvingut també. Bon dia. Si Artur Mas va en sèrio, la vostra utilitat al Parlament, quina és exactament? Si va seriós vol dir que obri un procés d'independència per culminar-ho com a màxim l'any 2014. Bé sigui per un referèndum, bé sigui per una declaració del Parlament, que es forma un govern d'unitat nacional, la qual no fem qüestió de ser-hi. Si va per aquí, llavors hi donarem suport. I donarem suport per fer d'una manera sèria, pautada, rigorosa, dintre del marc europeu i d'acord amb la comunitat internacional, i obrint un gran debat a Catalunya i aconseguir una república de Catalunya i un estat independent en els propers dos anys. Jordi Llavors, Canyes, donarem suport. Acabem, si no, no. Acabem amb vostè aquesta ronda de presentacions. Vostè, jo penso que ha aconseguit que el seu partit, Ciutadans, tingui un perfil progressista, però la número 3 de la seva candidatura és un exportador del Partit Popular de Catalunya. Com casa tot això? Pues casa... Casa muy bien, porque la alternativa que... Bueno, jo he de dir per això que el Jordi l'estimo molt, tot i que li faci aquesta pregunta, eh? Sí, sí. Ya me he dado cuenta, ya. Sisplau. Gracias. La lista de Ciutadans es una lista de suma. También me hubiera gustado que me hubieras preguntado por qué la cierra Javier Nart, porque está representantes del Partido Socialista en la lista, por qué yo, que soy número 2, milité durante 12 años en el Partido de los Socialistas de Cataluña, por qué un ministro como la Asunción, ministro con el gobierno de Felipe González, ha dado su apoyo a Ciutadans. Como puedes ver, hay alguien más que Carina Mejías como número 3. Hay una voluntad de suma de personas. Dit això, anem a començar el primer bloc, el bloc de societat. Jo no presentaré cap data perquè segurament cada cop que pronunciem una dada nova estem segurament banalitzant el que significa tot plegat. Sabem que la realitat allà fora i segurament també aquí dins és dura, i els ciutadans no podem sinó confiar en les institucions polítiques i els seus representants, donat que en principi són ells qui tenen la capacitat de transformar la realitat. Saben que tenen blocs de 2 minuts exactes, com en aquell programa de Televisió Espanyola. Convergència i Unió, el senyor Turull, model social. Vostè sostén la màxima de que no hi ha alternativa. Alguns entendríem que tant per tant que governin els tècnics. Perdona, és que no sé... Té 2 minuts. No, no, I li he suggerit per introduir-lo. No, és que no sé si dia, que no estàs ja... No m'ha entès. No, jo el que li deia és que tenint en compte que un país el fan els parlaments... I hi ha qui defensa, i vostès ho han defensat, que no hi ha alternativa. Tant per tant que governin... És que no sent. Tant per tant que governin els tècnics. I aleshores, a partir d'aquí, li volia suggerir que tingués els seus 2 minuts per proposar el model social de Convergència i Unió. Que governin els tècnics, no, de cap manera. I crec que estem en un moment de política amb majúscules. Parlar de model social i de model nacional, per nosaltres és la mateixa cara de la mateixa moneda. És a dir, nosaltres la proposta que fem... Primer, que sigui el poble de Catalunya que pugui decidir si vol o no esdevenir un estat propi, doncs si nosaltres fem això, tot relliga amb un mateix objectiu, que és poder viure millor. Nosaltres, des del punt de vista nacional, però també des del punt de vista social i des del punt de vista econòmic, hem arribat i se'ns ha portat i se'ns està abocant a una situació límit. Els catalans generem prou recursos
com per no haver de fer els esforços, els sacrificis i fer algunes decisions que s'han hagut de prendre que, si tinguéssim aquests recursos, nosaltres de ben segur que no les hauríem d'haver pres. Quin és el model social? El model social de Convergència i Unió és el mateix model social que hem anat intentant defensar i aplicar durant molts i molts anys, i és que l'objectiu ha de ser que la persona tingui tots els instruments necessaris per poder-se desenvolupar al màxim i que visquem en un país amb cohesió social. Situats ara i aquí, quines són les prioritats? Doncs, evidentment, que per damunt de tot hi ha una gran cosa que hem de fer front, que és la primera necessitat bàsica d'una persona per poder-se desenvolupar, que és que pugui treballar. Per tant, l'ocupació ha de ser la primera prioritat. I això com es fa? Doncs activant econòmicament el país. Com actives econòmicament el país? Doncs generant totes aquelles condicions favorables perquè tot allò i tota aquella gent que vulgui generar i pugui generar activitat econòmica tots siguin facilitats i no tots siguin pegues. I això és molt transversal. Perdó? 5 segons, li estava pautant el temps. Anaves tallant. I això dic que en 2 minuts explicar com aixequem econòmicament el país, suposo que després tindrem temps, però va des de temes d'allò per parar l'hemorràgia i frenar algunes coses que no van bé, com per curar la ferida, i aquí ja parlaríem de temes de formació, d'educació, de cohesió social, etcètera, etcètera. Quan quedin 20 segons per acabar els 2 minuts, si els sembla bé els avisos, si no, doncs poden fer servir vostès també un cronòmetre i d'aquesta manera doncs, ens ajustem tots plegats, i el primer a aquests 2 minuts. Senyor Sampere, han declarat fa poc que no retallaran més. No sé si són promeses de compliment difícil. Doncs home, mira, principi del realisme tot, i és veritat que d'aquesta crisi la solució no és fàcil, ni ràpida, ni malauradament depèn només de Catalunya, perquè hi ha una dimensió europea molt important. Hem caigut en la trampa de l'austeritat a Europa, on l'austeritat no només s'ha demostrat inútil i perjudicial de cara als mercats, sinó sobretot inútil, perjudicial i injusta de cara al creixement econòmic i sobretot als ciutadans. Per tant, hem de recuperar aquesta dimensió europea i hem de parlar-li més a Europa, si tot és possible, deia el president, doncs també fem aquest debat des de Catalunya, Europa som tots, però a part, des del govern de Catalunya, que jo ja admeto, el govern de Catalunya no és culpable de tot, però això no vol dir que no sigui responsable de res, i té un marge, i aquest marge l'hem d'utilitzar de manera diferent al que l'ha utilitzat fins ara el govern de Convergència i Unió, que és amb una resignació absoluta, no hi ha res a fer, i anar retallant i retallant sense cap tipus de prioritat per preservar el que importa i per fer apostes positives. Nosaltres el que diem és que aquest marge s'ha d'utilitzar amb una narrativa social diferent i amb una nova fiscalitat que impliqui poder fer les dues coses que considerem imprescindibles. Fer apostes positives pel creixement econòmic d'aquest país, perquè sense creixement econòmic i ocupació doncs no podrem sortir de la crisi, però també preservar el que és imprescindible. I això vol dir no desmantellar el que és essencial en el nostre estat de benestar. Sabeu aquells esquelets dels museus d'història natural, no? Dels animals. Si els hi treus una peça, es desmunta tot. I, per tant, hi ha coses que no podem fer marxa enrere i, en aquest sentit, nosaltres diem que hi ha coses que no es poden desmantellar. Perquè reformar, sí, estalviar també, però retallar no és ni sinònim ni d'estalviar ni de desmantellar, com ha fet el govern de dretes que tenim a Catalunya. Senyor Santi Rodríguez, té 2 minuts vostè també. D'alguna manera també s'ha dit des del seu partit allò de hago lo único que se pueda hacer. Hi ha marge per canviar el model social? En aquest moment no hi ha marge. No? Certament estem en una situació de crisi que afecta sobretot a les persones, però que també afecta a les administracions. Fa més de 5 anys que s'allarga aquesta situació de crisi i sobretot les persones. Hi ha moltes persones que ho estan passant molt malament, no només aquelles que no tenen llocs de treball, aquelles que estan en situació de risc de pobresa, també aquelles persones que pateixen pel seu lloc de treball el dia de demà, o aquelles persones que, tot i que sembla que poden tenir garantit el seu lloc de treball, com podrien ser els treballadors públics, veuen com els seus salaris doncs, es van rebaixant i drets conquerits al llarg d'anys i anys, mica a mica, doncs, es tenen que anar escurçant per tal d'intentar fer viable l'administració. No? Això és, pot semblar una paradoxa, no? Que precisament quan els ciutadans, quan les persones
més necessiten el suport de l'administració perquè estan més afeblits. L'administració també es troba en una situació en la qual no té recursos, i quan dic no té recursos no els té directament, però tampoc no té recursos per la via del finançament, perquè està la situació del finançament, la situació financera, també extraordinàriament complicada. Per tant, a partir d'aquesta situació ens hem de traçar tres eixos fonamentals de treball, que és, per un costat, sanejar els comptes públics. L'ordre no és necessàriament aquest, són tres eixos que van conjuntament. Sanejar els comptes públics, precisament per garantir la continuïtat de les administracions i la prestació de serveis a l'administració. El segon, garantir l'estat del benestar, i això suposa moltes vegades alguna renúncia, però l'objectiu és reforçar i enfortir aquest estat del benestar i que no sigui afectat per aquestes situacions de crisi. I per acabar, la tercera, evidentment, impulsar el creixement econòmic que permeti recuperar ingressos. Senyora Dolors Camats, alguna responsabilitat també deu tenir el seu partit en l'estat actual de l'economia al nostre país? Segur. Durant el govern tripartit, el deute de la Generalitat creixia 300 milions d'euros cada mes. Durant l'any i mig de retallades del govern de Convergència i Unió, posant al límit l'estat del benestar i en una situació d'emergència social, el deute creix 500 milions d'euros cada mes. Per tant, un fracàs, perquè és injust, perquè fa patir més a la gent i perquè entorpeix el benestar, perquè va afectar precisament a la gent que més pateix. Per tant, injust, però totalment ineficaç, perquè aquella recepta de que amb sacrificis ens en sortirem, crearem ocupació, donarem confiança als mercats, és una premissa totalment falsa. I ja no ho diu Iniciativa, ho diu la realitat, ho diu a les xifres i ho diu el Fons Monetari Internacional, que en algun cas li deuen fer als nostres dirigents actuals. Quan diuen que l'austeritat malaltissa que tant Barcelona com Madrid com Brussel·les obliga lliguen al sud d'Europa, ens està enfonsant l'economia, a més del benestar de les persones. Per tant, un fracàs de l'austeritat que ens imposen, un fracàs, a més, que obliga la gent a malviure, i un fracàs, a més, d'unes polítiques que no només no preserven l'estat del benestar, sinó que, a més, l'estan enfonsant. Per tant, i tant que hi ha alternatives. Miracles no n'hi ha, però l'alternativa de plantar-se, de dir que i tant que podem no només afrontar un repte històric a nivell de nació, sinó també afrontar un repte històric a nivell de país i donar la volta a aquestes polítiques és més que possible i jo diria que és més que necessari. Molt bé, doncs no ha esgotat el temps. Senyor Amorós, sap vostè que hi ha qui els acusa d'oblidar-se que són bàsicament un partit d'esquerres? Doncs no ho sabia. En tot cas, nosaltres tenim molt clar que el nostre programa és d'esquerres i que el fet nacional i social van intrínsecament lligats. És més, diré més. Tots aquells que vulguin salvar l'estat de benestar o aposten per la independència o no ens en sortim. Actualment tenim una situació amb 900.000 aturats, arribarem als 900.000 aturats a finals de 2012, un de cada dos joves no treballen, som líders en emigració de llarg al conjunt de l'estat espanyol, tenim 60.000 famílies que no poden llogar ni que no poden pagar ni la hipoteca ni el lloguer i 250.000 famílies sense cap ingrés. Davant d'aquesta crítica situació, tenim un marge de polítiques públiques en el marc actual per actuar? Doncs mireu, en l'estat espanyol, que deu 900.000 milions d'euros, el conjunt de la deute espanyola 2,3 bilions, i que a més aquest any creixerà, les polítiques de retallades no han servit per reduir aquesta situació, el dèficit el trencarem amb 80.000 milions, i si hi afegim el dels bancs, que ens tocarà pagar-lo a tots nosaltres, són 130.000 milions, per tant, el màxim dèficit de la història de l'estat. Per tant, dins de l'estat no hi ha sortida. I no hi ha sortida perquè és un estat que tot allò que s'ha anat endeutant no ho ha utilitzat en gastar en infraestructures productives, sinó ho ha anat gastant en trens sense passatgers, en aeroports sense avions. Els nostres principis són la defensa de l'estat del benestar, és a dir, una societat on els nois i les noies tinguin igualtat d'oportunitats en l'estudi, on els malalts se'ls curi i a la gent gran se la tracti amb respecte. I l'única forma que veiem de preservar aquest estat de benestar és començar a gastar els nostres recursos bé, no malgastar-los més i gastar-los bé. És a dir, gastar-los nosaltres, gastar-los en allò que decidim nosaltres. Per tant, des del nostre punt de vista, la millor garantia i, de fet, l'únic camí per salvar l'estat de benestar és aconseguir la independència, sense cap mena de dubte. I, a més, tenim pressa per fer-ho. Senyor... Senyor López Tena, estem parlant ara d'educació, de sanitat, el que sigui, i aquí els acusen en aquest sentit que vostès sempre tenen la mateixa resposta per tot, no? Independència. I no sé si això, suggereixo, potser és lleugerament simplista. És lleugerament simplista, però té un fons de raó. Catalunya té el mateix PIB que Dinamarca, i a Dinamarca no hi ha crisi.
perquè la crisi, perquè Dinamarca no és una colònia d'Espanya. Espanya no roba a Dinamarca la meitat dels impostos que paguen els danesos cada any. Espanya no s'emporta de Dinamarca el 10% del PIB cada any. Espanya no treu de la butxaca dels pensionistes 2.500 euros cada any. Espanya no roba a cada danès com roba a cada català 3.000 euros cada any. Dintre d'Espanya no n'hi ha sortida. S'han donat les dades, s'ha intentat per l'Estatut, s'ha intentat pel pacte fiscal, els dos han fracassat d'una manera rotunda, i l'única manera de sortir de la crisi és que aturem el tren que cada dia s'emporta a Espanya 60 milions d'euros dels que paguem en impostos per quedar-se allà, perquè els gastin en el que vulguin. El problema no és allò que gasta Espanya, el problema és que són els nostres diners. I amb els nostres diners hem de decidir, i l'única forma de fer-ho és amb la independència, és amb un estat independent, perquè les altres opcions ja han fracassat. Com podrem tenir beques? Com podem tenir unes taxes universitàries que no siguin les més altes? Com podem revertir les retallades? Com podem fer un estat al servei del poble, en serveis de qualitat? Com és Dinamarca? Com és Holanda? Tenim el mateix PIB que Dinamarca. Per tant, hem de poder tenir les mateixes polítiques de foment de l'economia exportadora, de la Catalunya que matina, de la Catalunya que s'esforça, de la gent que pateix, que pren iniciatives, que s'arrisca, d'aquesta Catalunya que ha estat capaç de resistir 300 anys al colonialisme espanyol per la via de la independència. Només fent servir els nostres recursos al servei del poble podrem sortir-nos de la crisi. A curt termini, acabar amb aquestes transferències i, en conseqüència, que la Generalitat i els ajuntaments facin tancament de caixes, que deixin de pagar els impostos a Espanya i els destinen al servei dels ciutadans. Molt bé. El Pau Madosa... El Pau Badosa està recollint algunes preguntes que plantejarem d'aquí uns instants, us animem a plantejar-les. Per altra, el que hem parlat, senyor Canyes, tenen un projecte social d'esquerres o de dretes? És un projecte social progressista. Progressista ante lo que ha hecho la aristocracia. La aristocracia, sabéis vosotros, que es el gobierno de los mejores, ¿no? El autocalificativo del gobierno de Artur Mas. Bueno, ¿cuál es la foto actual de Cataluña después de dos años de gobierno de la aristocracia conservadora catalana? Una cosa, a mí me gusta mucho el eslogan del PP, el de juntos sumamos, porque juntos han sumado durante dos años para recortar extraordinariamente el estado del bienestar. Lo han recortado mucho. Han recortado el 15% en salud, el 15% en educación y el 15% en servicios sociales, justamente cuando más demanda de esos servicios hay por parte de la ciudadanía. Pero claro, los datos son catastróficos. Hay un 23% de desempleo en Cataluña. Uno de cada dos jóvenes no tiene empleo. 3 de cada 10 ciudadanos son pobres en Cataluña. 1 de cada 4 niños no come una vez al día proteína animal. En Cataluña más de 60.000 familias han perdido su vivienda, 300.000 personas sus ahorros, estafados por bancos. ¿Qué ha hecho este gobierno, los aristócratas? Nada. Bueno, sí, aprovechar la coyuntura. Porque ¿dónde han centrado los recortes? En el estado del bienestar. ¿Por qué? Porque simplemente no creen en él. Porque no es su modelo. Eso es legítimo. Pero escuchar hablar del estado del bienestar a aquellos que durante dos años han centrado sus esfuerzos y los recortes en dinamitar, erosionar cosas tan esenciales como la sanidad. Es decir, esta gente es la gente del euro por receta, a los enfermos crónicos y a los pensionistas. Esta gente es la de los 3 euros por comer con una fiambrera. Parece de risa, pero no lo es. Esta es la gente que ha decidido eliminar el último tramo del impuesto de sucesiones que pagaban 1.000 familias y que significaban 400 millones de euros. Després, Canyes, tindrà vostès un minut per acabar, diguéssim, de concloure tot plegat. Saben, són 7 forces parlamentàries, aquest Parlament és una mica singular i, per tant, si no acotem molt les intervencions és complicat. Eduard, sisplau, preguntes del públic. Sí, comencem les preguntes. Primer de tot, agrair, perquè hi ha moltíssimes, per tant, intentarem fer les màximes possibles i preguntar a cada candidat almenys una. La primera va dirigida a Alfons López Tena. El model català, diferent del basc o del belga, on les comunitats lingüístiques i nacionals estan diferenciades, ha aconseguit cohesionar i ser inclusiu amb el català i el castellà. Per què esdevenir un estat independent seria més positiu? Pregunta Jaume Galdeano, estudiant de dret. Per la mateixa raó que els espanyols volen ser un estat independent, els italians volen ser un estat independent i 200
estats independents del món hi són, perquè llavors és quan pots manar tu mateix, quan aquest poble pot prendre totes les decisions ell mateix, quan tenim una democràcia propera, participativa, i quan totes les polítiques són determinades pel poble votant i participant, perquè estem parlant d'un estat reduït en tamany i, per tant, amb una possibilitat de democràcia participativa forta. A efectes de mantenir la cohesió social, a efectes de mantenir que Catalunya sigui un sol poble, que sigui un poble d'acollida, d'immigració i no d'expulsió de la gent de fora com és ara, per la gent que vingui en el seu moment d'Espanya, com el meu pare, o d'arreu del món, com està passant ara. A efectes de que sigui un sol poble amb una sola llengua comuna de cohesió, de relació social, en la qual el futur i les decisions les prengui no l'aristocràcia que deia el senyor Cañas, sinó que les prengui el poble. Que les prenguin les classes mitjanes i populars, que les prengui la gran majoria d'aquest país que porta 300 anys sota el domini espanyol i 30 anys de subordinació espanyola al servei d'unes 400 famílies que són les que es prenen les decisions a Catalunya i que ens venen per tenir benefici propi al servei d'Espanya. Perdó, però m'he oblidat de dir unes coses. Això durarà entre 25 i 30 minuts i hi ha la possibilitat d'interactuar entre vosaltres. Per tant, talleu-vos, el Nacho moderarà i no hi ha problema. D'acord? Vull dir que és bo recordar-ho. No, respecte a les intervencions que hi ha hagut abans, perquè he vist que se'm gira bastanta feina, puc contestar alguna cosa o serem... Quan li facin una pregunta dirigida a vostè, si vol, en tindrà temps. Són una pregunta dirigida a la Dolors Camats. Les dades indiquen que Iniciativa és forta en zones urbanes amb una renda per càpita superior a la mitja catalana. Què hi ha de convicció i què hi ha de façana en el seu discurs social? Pregunta Mònica Arcarons, estudiant d'Humanitats. Doncs no sé quines dades té. El que indiquen les xifres és que de moment creixem a tot arreu. I hi ha un fort component ideològic en el vot a Iniciativa, és veritat? Quan nosaltres parlem de fiscalitat, per exemple, hi ha gent que vota sabent que allò l'afectarà entre els votants d'Iniciativa i a la majoria. I sí, hi ha un vot que a vegades és a Iniciativa i que no és sempre defensant els interessos del propi elector. És un vot que té un fort component ideològic, és un vot que té un fort component de valors i és un vot que té un fort component de transformació social. Em fa l'efecte que en tots els aspectes i que dona tota o tanta credibilitat com la que sigui possible en el discurs polític. Per tant, més enllà del perfil de l'elector, que insisteixo, em sembla que no només va variant, sinó que a més va creixent, té aquest component de que el que diem acostumem a portar-ho a la pràctica i el que es pot contrastar és amb la feina que hem estat fent aquests 2 anys en el Parlament, moltes vegades d'oposició en solitari, precisament en polítiques que van contra el que abans es citava, no? Quan es parlava de la possibilitat de que hi hagi alternatives o no hi hagi alternatives, em sembla que en clau fiscal és on hi ha més marge en un govern com el català, que amb el poc marge que té en aquests moments podria demostrar que en gravar, per exemple, l'energia nuclear o en gravar la riquesa, com el president ens va anunciar en el debat de política general i mai més se'n va tornar a parlar, o en gravar de nou les grans herències, doncs hi ha un marge que aquest govern ha aprofitat. Acabo. Següent pregunta, la formula d'en Gerard Godoy, estudiant de grau d'Economia i Dret. És una pregunta dirigida al senyor Morós i al senyor López Tena. Diu que el fet que Esquerra i Solidaritat no hagin acabat formant una coalició electoral pel 25 de novembre... és degut a diferències ideològiques o a un xoc de lideratges? Senyor Morós. Jo mateix. Bueno, jo en tot cas el que sí diré sobre aquesta qüestió és que Esquerra Republicana es compromet a seguir fent el que ha fet els darrers 2 anys, que és a no criticar cap altra opció independentista i buscar almenys la unitat en l'actuació amb tot allò que sigui possible. De fet, nosaltres hem plantejat aquestes eleccions demanant a tots els grups que es van posicionar al Parlament a favor del dret a decidir, que ho portin en el seu programa, i em sembla especialment rellevant, perquè és evident que la primera opció que tenim al davant és convocar un referèndum, i això és el que voldríem. Si el referèndum no és possible, doncs una consulta, i això és el que voldríem, però podria haver-hi la possibilitat que ni una cosa ni l'altra fos possible, i en aquest sentit és en el que aquestes eleccions són, diguéssim, poden tenir un caràcter constituent si en el programa duiem tots els que ho creiem, doncs, la voluntat de construir un estat propi d'una forma clara, és a dir, anomenant la paraula independència, perquè això pot donar legitimitat davant del món. Si això ho fa un sol partit, ho fan dos, o ho fan tres, o ho fan quatre, el que acaba demostrant, senzillament, és que l'opció independentista no és, com havia estat en el passat, l'opció d'una única força política parlamentària i a vegades dues o tres extraparlamentàries més, sinó que avui l'opció per la independència, afortunadament, és una cosa que defensen partits que ens autodenominem clarament d'esquerres com el nostre,
d'altres que no ho fan, o que en tot cas s'autodeterminin ells, i per tant hi ha proposta independentista a l'esquerra, a la dreta, al centre, al mig i una mica més enllà, el qual em sembla molt positiu. Sí, la pregunta li hauria d'adreçar també a Iniciativa i a Convergència i Unió, perquè la proposta que van fer és que els quatre partits que havien donat suport a la manifestació i que van votar la resolució al Parlament féssim una coalició electoral, els quatre partits, a més d'algun altre partit extraparlamentari com les CUP o com reagrupament. I tant Convergència i Unió com Iniciativa s'hi van negar. Perdó, no, però és que no ens veu convidar a la reunió. No parlo de convidar a la reunió. La reunió va ser molt posterior a que van fer aquesta crida pública i el teu secretari general, senyor Herrera, va dir que de cap manera... No, no, ja... Escolta, em deixes parlar o... A banda d'haver-me interromput o no? Van fer aquesta crida pública i el teu secretari general va dir públicament que de cap manera estaria disposat a fer una coalició amb Convergència i Unió. Doncs, molt bé. Doncs, que quedi aquí. Per part de Convergència i Unió, també els seus representants públicament, concretament el senyor Pellegrí, va dir que de cap de les maneres estarien disposats a considerar aquesta possibilitat. Per tant, primer, adreci també aquestes preguntes a aquests senyors. Els que van continuar les converses, que va ser Esquerra Republicana i Solidaritat més algun altre partit, les CUP es va negar ni tan sols a tractar-ne, es va negar a anar a la reunió i no vam arribar a un acord per una raó. Primer, perquè va ser molt breu, perquè Esquerra va decidir que no continuava les converses i perquè va haver diferències en programa, en plantejaments electorals, de campanya electoral, i en què s'havia de fer, sobretot després del 25 de novembre, al Parlament de Catalunya. Específicament la declaració unilateral en el cas que Espanya bloquegi el referèndum. Específicament que ja està bé de pactes fiscals i d'intentar fer unes hisendes pròpies absolutament inviables i que són enganyar a la gent, perquè és inviable dins d'Espanya fer això. I específicament que en el cas que Convergència i Unió no vagi cap a la independència ja immediata en full de ruta estil escocès, llavors faríem oposició a un govern autonomista. I per altra banda, totalment d'acord amb el que diu el senyor Amorós. És a dir, la independència no és un projecte de partit, per molt gran que sigui, ni de dos o tres partits, és un projecte de país. Com en el seu moment va ser la democràcia, va ser el restabliment de la Generalitat, va ser l'autonomia. Exactament igual. Per tant, el que es tracta és que com més partits parlamentaris i siguin per la independència i siguin no amb l'horitzó de la independència o de cap a la independència o del dret a decidir imprecís, sinó amb la independència, que és construir un estat català independent, una república de Catalunya en els propers 2 anys i ser reconeguts per la comunitat internacional. Com a màxim, 11 de setembre del 2014. Tenen tots garantitzat el mateix minutatge al llarg d'aquestes intervencions, per tant, el que esgotin al principi, diguéssim, no podran esgotar al final. La senyora Camats i el senyor Morós han sentit al·ludits, és lògic, suposo, tenen 20 segons cadascun. Doncs molt breument, no té cap sentit per nosaltres fer un govern d'unitat nacional. La gent té dret a decidir, però té dret a decidir tenir un govern i una oposició també, i escollir entre dretes i esquerres, i per tant, no ens mereix cap sentit en aquests moments que fem una aliança de partits, per exemple, liberals, amb partits que som ecologistes i d'esquerres. Per tant, des d'aquest punt de vista, tota la lògica. Fins i tot des del punt de vista de respectar els electors i la ciutadania poder-ho escollir. I de l'altra només feia constar que em consta que hi va haver una reunió entre partits en el Parlament a la que nosaltres no se'ns va convidar i, per tant, no hi fèiem res. Per tancar... I no hi ha anat. Només, potser per donar-li la raó al fons en un darrer punt. I és que és veritat que hauríem d'anar una mica més enllà en la suma de sigles, tant per quan plantegem qüestions nacionals com socials. Afortunadament, hi ha una resistència i una alternativa al carrer que a vegades va més enllà de les sigles dels partits. Senyor Amorós, sí, no, parlem d'aquest tema. Dues al·lusions molt ràpides. Jo no parlaré del programa dels altres partits, només parlaré del meu, i com que s'ha fet una precisió, una consideració imprecisa, ho aclareixo, i en tot cas nosaltres el diumenge que ve presentem el programa i a partir d'aleshores tothom ho podrà llegir. Nosaltres defensem que hi hagi un referèndum, que hi hagi una consulta, i si no és possible una cosa o l'altra, abans de 2014 que proclamem la independència unilateralment, si cal, amb un mandat democràtic. Un mandat democràtic millor per nosaltres si és a les urnes de la gent i si és del Parlament és igual de vàlid. Aquesta és la nostra posició, jo explico el meu programa i el dels altres que l'expliquin els altres. A partir d'aquí continuem. Jo no he parlat del programa, he parlat de les converses, i en aquell moment aquest va ser un punt de discrepància i es va marcar. Ja està, perquè si no n'acabarem, i els recordo que aquest és el bloc per parlar de temes de model social de país. D'acord. Pregunta dirigida al senyor Jordi Turull. Ja, però només ha contestat Iniciativa. Abans, jo sento Convergència, també, Convergència i Unió. La pregunta d'ara va dirigida a vostè. No, però
Tothom parla de Convergència i Unió i... No, no es preocupi que li donem dos minuts perquè expliqui molt bé, el que preguntes d'abans i el que li pregunten ara. Molt bé. Des de l'arribada de Convergència al govern de la Generalitat, l'atur a Catalunya ha augmentat en gairebé 150.000 persones. D'aquesta dada, quan atribueixen a la gestió anterior, quan és culpa de Madrid i de quan en fan autocrítica? Pregunta Eduard Riera, estudiant de Comunicació Audiovisual. Si jo et digués una dada, t'enganyaria perquè el fet que hi hagi persones a l'atur és el context de moltes situacions i, per tant, és la dada més dura que hi ha. Jo crec que el que ens hem de concentrar nosaltres és perquè deixi d'haver-hi més gent a l'atur i n'hi hagi molta menys. I nosaltres amb això el que nosaltres estem concentrats justament és en generar totes aquelles condicions perquè es pugui generar ocupació. I això què vol dir? Doncs, per exemple, nosaltres vam fer una cosa aquí que no s'havia fet mai, que és amb una iniciativa que en dèiem les lleis Òmnibus, doncs que tot allò que sigui per aquella gent, que des de la microempresa, la petita, la mitjana empresa, etcètera, etcètera, vulgui generar ocupació, no li passi com li passava fins ara, que és que l'administració era més un problema que una solució. Hem frenat moltes deslocalitzacions. Més de 117 grans empreses que en aquest procés estaven a punt de tancar i marxar, hem aconseguit, i això és d'aquella feina callada que no es veu però que hi és, que ha aconseguit quedar-se aquí. Per tant, nosaltres el que hem anat parant i estem intentant parar és aquesta bola de neu. Com fer-ho? Doncs insisteixo, posant facilitats a tota aquella gent que vol generar, pot generar ocupació, fent un país molt més atractiu, ajudant molt a les exportacions. Per primera vegada a Catalunya l'any passat exporta més que el que ven en el mercat de la península ibèrica, el que ven a l'estat espanyol. Som referents en temes de recerca i ens estem intentant fer referents en temes de biotècnica, comerç electrònic, etcètera, etcètera, coses que jo crec que és el gran valor que té aquest país. La força de Catalunya no serà ni la matèria prima ni cap altra cosa, serà la seva gent, el talent de la seva gent, i això em sembla que dir-ho en un marc com el que nosaltres estem aquí, jo crec que és el que nosaltres hem de reforçar. D'avui per demà no s'aconsegueix donar-li la volta a això, però jo estic segur que si no esperem que vinguin temps millors per fer coses, sinó que fem coses perquè vinguin temps millors, això estic segur que nosaltres li donarem la volta. La senyora Camats m'ha demanat la paraula, si us plau, 10 segons, perquè si no, la Rufí Martínez Samper, el Santi Rodríguez i el Jordi Canyes no tindran temps per parlar i tots volem... Doncs molt de pressa. Les òmnibus són el mateix que la reforma laboral. Ens han provocat que a Catalunya hi hagi 900 empreses menys tancades, o sigui, 900 empreses que han tancat en dos anys i 300 aturats més cada dia. Aquest és l'efecte de la reforma laboral de Convergència i PP i de les òmnibus de les que parlava. Entre altres coses, el marge és aquest. Pacten aquest Convergència i Partit Popular una taxa turística que ha de recaptar 100 milions, acaben pactant que s'aprovi o que s'apliqui un any més tard i que s'apliqui amb altes deduccions, en lloc de 100 milions d'euros s'acaben recaptant només 50 milions d'euros, però les taxes universitàries ja ho compensaran, s'augmenten i recaptaran 50 milions d'euros. Aquest és el marge que han pactat durant 21 mesos. Però aquí el senyor... Sí. Fran? Aquesta és la tria i aquest és el marge que hi ha. No, penso que aquest, clar, senyor Turull, després hi ha una pregunta per tu i de pas ja contestes. Només una rèplica. Si parlem d'universitats, parlem d'universitats sense cap complexa, perquè si aquest país ha passat de 13 a 12 universitats és per l'acció de govern de Convergència i Unió. Això d'entrada. Segona qüestió. La gent, abans, havia de fer, per fer la majoria d'activitats, que vol dir fer activitat econòmica, vol dir generar ocupació, havia de fer més de 54 tràmits. Hem passat de l'autorització a la comunicació. És a dir, senyors, jo crec que complec la normativa i jo demà començo a generar activitat econòmica. I com això, amb tots i tots de cadascun dels àmbits econòmics, posar-ho fàcil, no posar pegues. A França, en un quart d'hora, tens una empresa muntada i en funcionament. Aquí havies de fer 54 tràmits. Tot això és el que nosaltres li hem donat. I quantes empreses han creat, donat, senyor Turull? La resposta diria algú després de la publicitat, Rocío Martínez. Doncs de micro... El talent l'estem expulsant, el talent. Aquest talent l'estem expulsant del país. No l'estem expulsant, aquest talent. Aquest talent no l'estem expulsant. A Rocío. Dit això, Rocío, et fan una pregunta i de pas contestes el que tenies abans. 150.000 persones han marxat de Catalunya perquè no troben feina, vostè, 150.000. Vostè ha esgotat els 4.500, senyor Antena, que tenia. La pregunta per la Rocío Martínez Sampere és molt breu. Quin model educatiu proposa el PSC que es diferenciï del de la consellera Rigau? Pregunta... Sí, en tot cas, abans de contestar, Jordi, no només expulseu el talent, sinó que l'animeu a anar-vos-en. El conseller Mena va invitar a tots aquests joves de casa nostra formats a anar a servir cafès a Londres. Jo recordo això com un dels moments memorables d'aquesta legislatura.
quan, us ho dic sincerament, em sembla estupendo que marxeu fora, però no per obligació, perquè no tingueu oportunitats a casa nostra. I també molt breu, efectivament, Jordi, és molt complex donar-li una solució a l'atur i us mentiria tothom que digués jo tinc la solució perfecta, no hi haurà aturats a casa meva, perquè la crisi, com us deia al principi, és molt complexa i jo crec que hem de ser honestos amb nosaltres mateixos. En tot cas, tot ha centrat en la banda de facilitar-li a les empreses tràmits, no en la banda d'acompanyar els treballadors que perden feina amb la seva formació, amb el seu acompanyament i en la seva trobada, i això també és molt important, perquè una persona que se'n va a l'atur és el drama humà i també a la pèrdua de talent més gran que podem tenir. La solució és complexa, però el que passa és que vosaltres fa exactament dos anys, quan la crisi ja la teníem des de l'any 2008, us vau presentar a les eleccions amb una promesa que era reduir l'atur a la meitat. Aleshores, no sabem què ha passat amb això, perquè efectivament ha augmentat, jo ja ho he dit al principi, no tot és culpa del govern de Catalunya, jo en aquesta demagogia no em penso quedar, però tinguem també clar qui va fer demagogia des de l'oposició quan hi era. I model educatiu. Doncs jo diria que és un model bastant contrari, no contrari en tot, sempre hi ha hagut un consens educatiu a Catalunya amb una escola integradora inclusiva de llengua catalana. El que passa és que aquí el que estem veient últimament és que entre el PP de Madrid, que frena l'escola catalana, i Convergència i Unió de Catalunya, que frena la part de la pública, ens estem quedant sense model d'escola catalana que havíem aconseguit defensar entre tots i fer-li les reformes necessàries que vam fer en la darrera legislatura, que vol dir donar més autonomia als centres. Jo continuo pensant que des de l'escola pública també s'ha de tenir autonomia i fer-se responsable del projecte i poder-se diferenciar entre una escola que prima, per exemple, l'educació via la música i una altra que pot insistir, per exemple, en les llengües estrangeres. Aquella reforma era positiva, el que passa que des del minut 1 el pacte educatiu que hi havia en aquest país, doncs la consellera Rigau no l'ha ni complert ni intentat complir-lo, tot i els estalvis que segurament en aquests temps eren inevitables. Però, com deia abans, reformar no és desmantellar, i això és el que ha fet. El senyor Murs ha demanat la paraula, però el senyor Canyes encara no ha parlat, i com veiem que reaccionava, diguéssim, a tot el que s'està veient, segurament serà interessant una breu dissecció sobre això, i després, senyor Morós. Sí, brevemente. La última pregunta. ¿Qué modelo educativo? Pues el mismo que quería Artur Mas para sus hijos. El de la escuela aula. Con cuatro idiomas. Es más, donde él se educó. Entonces, a mí me gustaría tener en la educación pública el mismo nivel y estándar de calidad que tenía y que tiene la escuela aula donde el señor Artur Mas educó a sus hijos. Porque la escuela sirve para formar y no para adoctrinar. Y sobre todo sirve... Sería bueno que os hubierais educado en la misma escuela. No sé si todos vosotros fuisteis a aula. Yo creo que no. No sé si podéis pagar vuestros padres 1.000 euros al mes. Algunos de vosotros sí, pero todos no. Y como algunos pensamos en todos, y no solo en nuestros hijos, nos gustaría que los estándares de calidad para garantizar la igualdad de oportunidades en el futuro laboral no dependiera de la renta, sino de un modelo. Un modelo educativo que forme ciudadanos con criterio, con las mismas capacidades, para acceder en el futuro al mercado laboral en igualdad de oportunidades. Yo acabo, el otro día había un dibujo del Roto muy bueno en El País. Salían dos señores, también aristócratas, bebiendo champán, que decían, no hace falta que vuestros hijos estudien, ya lo hacen los nuestros. A mí me gustaría que esa decisión no dependiese de la renta, sino de la voluntad. Y para eso, la educación es un instrumento de formación, no de ingeniería social. Oriol Amorós. No és que m'hagi sentit al·ludit, senzillament tenia moltes ganes també de poder contestar a l'educació, perquè em sembla que és molt important que tots ens hi manifestem, i més avui que estem en una universitat. Nosaltres el model d'educació que demanem és un model igual per tothom, basat en l'escola pública i, per tant, fomentador, generador de persones lliures, de ciutadans lliures i compromesos, amb igualtat d'oportunitats i, per tant, una forta inversió en l'ensenyament públic. Però el que sí que demanaríem, en termes d'educació, és que, igual que en sanitat, quan es descobreix un nou procediment, doncs és aplicat a tots els hospitals, perquè aquell procediment quirúrgic és bo per tot arreu, aquelles coses que funcionen en educació s'apliquessin i es distribuïssin i s'hi fomentessin. I no, en canvi, s'actués amb un biaix ideològic tan gran. Per què dic això?
Porque el primer problema que tenemos en educación en aquest país es la elevada taxa de fracaso escolar. Aproximadamente un tercio de los alumnos de quart d'ESO no la aproven y, por tanto, no segueixen estudiant. Y eso tiene mucho a ver con la situación posterior, no només porque también hay aturats universitarios, por descomptat, pero tiene mucho a ver con la situación de un de cada dos jóvenes a l'atur. ¿Qué nos diu la comunidad científica que s'ha de fer y qué es rellevant en aquests casos? ¿Es rellevant l'ensenyament en las etapas iniciales, en el 0-3 y en el 3-6? Y en los dos años de Convergència y Unió, la etapa 03, la forta feina que s'havia fet en el 03 públic s'ha desmantellat. És important el temps que es dedica a l'estudi, i sabem que les escoles concertades es fan 6 hores diàries. Vam aconseguir fer-ho també a les escoles públiques, el que suposa un any més d'estudi pels nostres fills a la primària, i en els dos anys de Convergència i Unió s'ha desmantellat, amb l'argument contradictori de mantenir, de dir que no és important, però en canvi aquelles escoles que van molt malament sí que se'ls hi manté. Per tant, que s'aclareixin, però temps d'estudi és important. És molt important no tractar els que són diferents per igual. Hi ha escoles que mereixen més inversió que d'altres, perquè tractar els que són diferents per igual és tremendament injust, i els programes especials de suport a les escoles amb dificultats s'han desmantellat. És fonamental també ficar l'entorn de les escoles a treballar conjuntament amb les escoles, l'entorn escolar, el que fan els municipis, les activitats extraescolars, el que fan les famílies, i els plans educatius d'entorn s'han desmantellat. És molt important també aprofundir en la millora de la formació del professorat, i en aquí senzillament no s'ha fet res. I aquests són els 5 factors claus que podrien ajudar-nos a lluitar contra el fracàs. I en tots 5, en un ens hem quedat igual, en els altres 4 hem anat endarrere. I finalment, respecte breument. L'al·lusió que s'ha fet a la immersió lingüística d'una forma que agraeixo la subtilesa, però l'hem pescat. La immersió lingüística no és res més que una metodologia d'aprenentatge de la llengua per a aquells nens que tenen menys oportunitats per aprendre-les tinguin les mateixes. Per exemple, el senyor Vidal Quadras, que ha dit tantes barbaritats respecte a la immersió lingüística, va portar els seus fills a que aprenguessin anglès en una escola on feien immersió lingüística en anglès. Doncs nosaltres volem que tots els nens de Catalunya tinguin l'oportunitat d'aprendre la llengua catalana i també la llengua castellana. I la metodologia més eficaç per la majoria, per molts d'aquests nens que no tenen el català en el seu entorn, ha estat la immersió lingüística, que ha fet una feina molt favorable a que avui hi hagi aquí, en aquesta sala, molts alumnes que han tingut igualtat a l'hora d'aprendre el català i el castellà. Hi ha alguns Hi ha alguns candidats que ja se'ls ha acabat el temps en aquest torn, diguéssim. Dolors, vostè és una d'elles. Té 20 segons, però abans el senyor Santi Rodríguez, perquè encara no l'hem deixat parlar entre tots. Abans de preguntar pel candidat del PP català, vostè és partidari de dialogar i escoltar els manifestants que dia rere dia protesten contra les mesures del govern de Rajoy? Pensa que són antisistema? Pregunta Eva Guzmán, estudiant de Ciències Polítiques. No, no són antisistema totes les persones que es manifesten i que protesten. Sí que dintre de les protestes s'hi afegeixen antisistemes, que són els que acaben provocant aldarulls i que són els que acaben, malauradament, sortint a les notícies, i el que surten no són les protestes pacífiques i legítimes, sinó que el que surten, malauradament, són els aldarulls provocats per 4 que van expressament a provocar els sistemes. Però aprofito que tinc l'ús de paraula per no deixar-la i fer referència al sistema educatiu, perquè n'estàvem parlant, no? I des del Partit Popular el que considerem és que el sistema educatiu... Permeteu-me una introducció, i en aquest sentit, coincidint i sense que serveixi de precedent amb l'Oriol Amorós, de que tenim un problema i que és molt important. En aquest moment la Fundació Bofill ens diu que tenim un 26% de fracàs escolar a l'ensenyament secundari, un 26% d'escolars que no acaben l'ensenyament secundari, i també coincideixo en que molt probablement aquesta sigui la circumstància que provoca que després hi hagi un 52% d'atur juvenil. Per tant, tenim un problema i el problema s'ha d'abordar. I com s'ha d'abordar? Doncs s'ha d'abordar, nosaltres creiem, que a partir de diversos paràmetres. Primer paràmetre, i aquí ja discrepo de l'Oriol, en el sentit que nosaltres no considerem que totes les escoles hagin de ser iguals, sinó que les escoles poden i han de ser diverses i plurals. Primera qüestió. Segona qüestió, també hi ha d'haver un marge de llibertat a les escoles, ja siguin públiques o ja siguin concertades, perquè les escoles concertades també tenen un paper a la nostra societat i sobretot a la societat catalana, tenen que tindre uns marges de llibertat dintre d'un marc comú per tots els estudiants.
I en tercer lloc, en tercer i en quart lloc, hem de fer les reformes necessàries perquè millori la qualitat de l'ensenyament. No perquè aprovi més gent, sinó perquè millori la qualitat de la gent i, per tant, els escolars surtin més preparats. I respecte de la polèmica o no polèmica sobre la immersió lingüística o sobre l'ensenyament en anglès, en castellà o en català, tant costa que tinguem ensenyament en les tres llengües? Gràcies. Dit això, el senyor Ten havia demanat té 20 segons, estem parlant de model social, després el senyor Canyes i el senyor Turull, la Rocío Martín Sampere i el propi Santi Rodríguez, encara els hi queda temps en aquest bloc. Després tenen un minut per a concloure, per tant, ho poden reprendre. Senyor Tena. És el típic debat que després de la independència té sentit. Ara estan vostès fent molt encloms, perquè no n'hi ha ni competències ni diners per fer res del que estan dient, absolutament res. La política educativa és la que determina el govern espanyol i aquí queden uns petits marges i els diners se'ls emporta a Espanya. Estem pagant impostos el segon d'Europa després de Suècia, amb una taxa de fracàs escolar també la segona d'Europa després de Malta. Això com poden, com pensen redreçar-ho sense diners i sense competències? Per tant, no enganyin a la gent parlant com si poguessin fer allò de que el que han dit aquí vostès no es pot fer absolutament res mentre siguem dins d'Espanya, robats per Espanya i manats per Espanya. Amb això ens quedem, senyor Rodríguez, senyor Canyes. Senyor Santi Rodríguez, senyor Jordi Canyes, sisplau. Dos dades que jo crec que són rellevants. S'acaba de fer una afirmació de que a Catalunya paguem els mateixos impostos que es paguen a Suècia. Tant de bo això fora cert. El cert és que a Catalunya es paga el 56%, que és el topall màxim de l'IRPF, en aquells salaris que m'imagino que és el de la gran majoria de ciutadans i de gent que esteu avui aquí, que són aquells que guanyen més de 300.000 euros, i en canvi a Suècia paguen el 56% a partir de 75.000 euros. Una diferència, si a més tenim en compte la diferència del cost de la vida a Catalunya i a Suècia, bastant important. Primera situació. Segona situació. És cert que a Catalunya els catalans paguem més impostos que la resta d'Espanya. És rotundament cert. Primer, perquè el tripartit va pujar el tram autonòmic de l'IRPF i, per tant, paguem més IRPF a Catalunya que la resta d'Espanya. I segon, perquè el govern de Convergència i Unió va posar la taxa del medicament i, per tant, a Catalunya els medicaments els paguem dues vegades i a la resta d'Espanya només una. I no traiem l'atenció de l'autèntic problema que tenim a Catalunya, que és la gestió que s'ha fet dels recursos que hem tingut. I només us dono una dada. A l'any 2003 l'endeutament de la Generalitat era de 12.000 milions d'euros. A l'any 2012 l'endeutament és de 44.000 milions d'euros. Segurament els problemes no són tant els recursos que tenim o que no tenim, sinó com gestionem els que tenim. I fins ara s'han gestionat molt malament i aquí està a l'origen dels problemes que tenim avui. Hi ha algú de vostès que té un telèfon encès i està perjudicant a la comunicació? No valen deixar-ho en silenci, sinó totalment fora. I les últimes intervencions, senyor Canyes, senyor Sampere, senyor Turull, i faríem el minut de conclusió. Senyor Canyes, sisplau. Sí, me resulta paradójico que en una facultat de ciències polítiques se aplauda el discurso de la ultraderecha xenófoba de Humberto Bossi. Me resulta paradójico el de Roma ladrona, como me resulta paradójico que uno no le gusten los datos. Me resulta paradójico que alguien entienda y aplauda como modelo de éxito el que es el segundo peor modelo educativo después de Malta de Europa. Yo sinceramente ya he estudiado, o sea, por lo tanto a mí ya no me pilla, ¿vale? Pero yo, que algunos defiendan que es buenísimo y formidable, uno aprende inglés con 2 horas a la semana en la enseñanza obligatoria, pues tiene un problema, y muy serio. O su padre dinero para pagarle una escuela privada. Pero es que la educación es otra cosa. Señores, la educación es otra cosa. Son recursos también, pero no solo recursos. Desde luego lo que no es despedir a profesores interinos, como ha hecho este gobierno, ni reducir un 15% los presupuestos en educación, como ha hecho este gobierno. Pero también es una cuestión de modelo. Y yo les repito, los modelos de éxito, los exitosos de verdad, no solo sobre el papel o en los discursos, son aquellos que incorporan metodologías educativas modernas e incorporan, por ejemplo, el plurilingüismo dentro de la educación, con idiomas vehiculares 2, 3 o 4. Las muy buenas 4. Las buenas 3,
Y yo, sinceramente, si ustedes consideran que cuestionar un modelo educativo que incorpora como lenguas vehiculares los dos idiomas oficiales de nuestra comunidad, más el inglés, con porcentajes que podíamos dirimir, porque sí que es cierto que en algunas partes de nuestra comunidad es necesario un refuerzo en catalán por la sociolingüística. Pero más allá de eso, ¿ustedes consideran que se puede aprender inglés con 2 horas a la semana como lengua extranjera? Pues yo, sinceramente, si alguno de ustedes, yo lo hice, y ni idea, ¿eh? O sea, si mi inglés estuviera en relación a mi educación obligatoria de 2 horas a la semana, en primaria y secundaria, les puedo asegurar que ni buenos días. Bueno, buenos días sí, y no se crean que tampoco aprendí mucho. Caso, lo que quiero decir es que en algunos temas sería bueno que la reflexión y el análisis fuera más allá del prejuicio y se analizase los verdaderos modelos de éxito, más allá que los defienda Ciudadanos, el Partido Popular, ahorita la canta ahora. Es decir, Aula, donde, repito, Mas llevó a sus hijos, no creo que sea una escuela que busque romper la cohesión social en Cataluña, ¿no? O todos los que salen de aquí formados son dinamiteros de la sociedad. Creo que no, no son los antisistema que se manifiestan en Madrid estos, los que han estudiado aquí, son los que tienen éxito laboral, los que cuando salen fuera dominan un idioma, los que tienen mejores oportunidades para formarse y educarse y trabajar. Rocío Martínez Sampere y Jordi Turull tenen la paraula. Que si no em fico, en cas. Martínez Sampere. Volia afegir una cosa al debat, però abans deixeu-me respondre algunes coses de les que he dit, perquè Jordi, aviam, el model d'immersió lingüística en català no només fa una cosa fonamental en el nostre país, que és que som un sol poble i hi ha cohesió social dins de casa nostra, sinó que tots els resultats dels alumnes a Catalunya demostren que parlen perfectament les dues llengües. I, per tant, no fem política de la llengua, perquè això no s'ha de fer, home, ja està bé, ja està bé. Ara, dit això, al fons tampoc et passis, al fons. Okay. Jo ja sé que tu ets, i respecto moltíssim, independentista, però no diguis que no podem fer res, perquè simplement no. En aquests anys de democràcia ho hem fet. He dit petits marges. Aquesta universitat és un exemple de que hem fet coses. El marge que la Generalitat de Catalunya li deixa al govern espanyol i les Corts espanyoles. Petits Escolta, marges. No és veritat, perquè en el nostre país durant 30 anys s'han fet moltes coses i en podem estar orgullosos de moltes, i l'educació universitària és una d'elles. Qui ha canviat ara el percentatge del govern espanyol? No, està parlant la senyora Sampere. En tot cas, el que volia insistir, el que m'interessava dir, molt d'acord amb la intervenció de l'Oriol Amorós sobre educació, que l'escola pública i catalana, tant la part pública com la part catalana, ara està en discussió, i això és una de les coses que no ens podem permetre perdre, perquè l'educació és la inversió social més gran en termes econòmics, en termes socials, en termes d'innovació, en termes d'igualtat d'oportunitats que podem fer. Però jo vull incidir molt en un aspecte que abans no he comentat, que és el 0-3. Potser ho faig perquè tinc fills petits i estic molt obsessionada en el tema de les escoles bressol, però realment crec que és fonamental. La universitat és molt important, però el 0-3 és bàsic per un país, perquè és allà on es juga la igualtat d'oportunitats futura dels nostres fills i filles i dels ciutadans, i està ple d'estudis, a més, que ho demostren. Jo crec que es va fer molt bona feina des del govern de Catalunya d'Esquerres, des de molts dels ajuntaments de Catalunya, amb la implicació dels pares, i que aquesta feina, malauradament, avui no l'estem mantenint, i són d'aquelles coses, quan dèiem què no podem retallar, què no podem perdre en aquesta crisi, doncs l'educació 0-3 certament és una de les coses que hauríem de mirar entre tots, amb els consensos necessaris de no perdre, perquè estarem fent un mal favor al futur del nostre país. Molt bé, si són 2 segons, sí, si no, després li trauré. 5 segons. Aleshores, m'entenc que si li dono a vostè 10, em voldran el de més. Tenen d'aquí res, 30 segons, bueno, 2 minuts i mig, després d'acabar el senyor Turull, tenen 1 minut tots vostès. Sí. He sido muy injusto, sí, sí. Y lo quiero reconocer, solo acusando al señor Artur Mas de decir una cosa y hacer la contraria. El señor José Montilla, que también defendió la educación pública, llevaba a sus hijos a la escuela alemana. Prou. Molt breument. 5 segons. 5 segons, de veritat, eh? Sí, sí. A mi em sorprèn que hi hagi qui diu que no es poden aprendre idiomes en 2 hores a la setmana si el context no utilitza aquell idioma. I què és el que voleu fer amb el català en molts contextos on no s'utilitza el català? Reduir-lo això a que no aprenguin res. Ho deixem aquí perquè si no serà
serà impossible. El senyor Jordi Turull acaba aquest torn de preguntes, té 2-3 minuts per parlar. No, jo en tot cas una breu referència a això final, no crec que els consells del senyor Canyes, l'última intenció que tingui el senyor Canyes sigui millorar el català a l'escola, ni sigui millorar la presència social del català. Si ho intentes convèncer-nos d'això estarà molt bé, però no crec que la prioritat de Ciutadans sigui trobar la fórmula màgica pel tema del català. Mireu, nosaltres aquí s'ha parlat i s'ha utilitzat amb molta facilitat la paraula el desmantellament i el desmantellament i de les retallades i les retallades. Mireu, nosaltres el que no retallarem és a l'hora de dir la veritat. I la veritat és que quan abans el Santi Rodríguez diu la Generalitat va acabar el tripartit amb 40.000 milions d'euros de deute. Sí, 40.000 milions d'euros de deute a les caixes i als bancs i 65.000 milions d'euros de deute a les constructores que van començar a fer coses en aquest país i que s'han de pagar fins la majoria al 2064 i en alguns casos fins al 2108. Algú va firmar una despesa que sabia que quan ell estigués mort encara s'estaria pagant. I per tant, què està fent la Generalitat de Catalunya? La Generalitat de Catalunya i el govern del president Mas fa el que estan fent moltes famílies en aquest país, que és que quan tu tens molta més despesa obligatòria que ingressos, has de començar a prendre d'una banda prioritats, d'una altra banda el que has de fer és intentar reorganitzar la cosa per garantir justament allò que és bàsic. S'ha parlat d'educació, hi ha un tema que no n'heu parlat, però que se li ha donat la volta, un tema molt important, jo he parlat de l'anglès, parlem de la formació professional, perquè per primera vegada la formació professional està en un comandament únic, per primera vegada es fa el sistema dual, per primera vegada aquí molts joves ja podran fer i estudiar la formació professional en centres d'ocupació, en empreses, etcètera, etcètera. S'ha posat l'anglès a tots els cicles de formació professional de la formació professional. El fracàs escolar, que ha de ser una batalla que no podem perdre, i això és important, i això no diré que és mèrit d'aquest govern, ni de l'anterior ni de l'altre, però també ho hem de posar en valor, perquè era el gran drama que teníem, però per primera vegada aquest any el fracàs escolar, la tendència ha canviat i lluny d'anar incrementant com venia sent, ha estat disminuint. I nosaltres ens hem de marcar justament aquello que per nosaltres és prioritari. Hi ha hagut mesures que al final amb qui acabes pensant, mesures en el camp educatiu, mesures en el camp de la salut, que amb qui penses és amb l'usuari, és amb la persona. I sí que hem demanat un gran esforç, per exemple, als mestres, que no tenien tantes hores lectives i justament perquè no podíem, per la situació econòmica, contractar més gent, els hem hagut de demanar que facin més hores lectives. Pensant en qui? Pensant justament en l'alumne. I això ho hem portat a molts camps. I la veritat és que quan tu, ja veureu, tocarem el camp que toqueu, però aquells que us diguin, alguns no em creureu, però aquells que us diguin, no, toquem l'àmbit que toquem, no s'ha de retallar d'aquí, no s'ha de retallar d'allà, no s'ha d'ajustar d'aquí, no s'ha d'ajustar d'allà, directament, perdoneu que us ho digui, us estan enganyant. Perquè fixeu-vos en les diferents eleccions que hi han hagut fins ara, aquells que prometien que no tocarien res de res de res, al final, quan han arribat, perquè quan tu gastes molt més, o el crèdit està tancat i les despeses són les que són, has de prendre mesures. I nosaltres el que fem és intentar prendre aquelles mesures però que garanteixin l'estat del benestar. Entre altres coses, perquè Convergència i Unió va ser el que va crear, va consolidar i va liderar la construcció de l'estat del benestar a l'estat i a moltes zones d'Europa. I són les dades, i si vols parlem de salut, i si vols parlem d'ensenyament, i si vols parlem del món universitari, i si vols parlem de tot això. Els fets són unes coses, les grans programes són unes altres. Ho deixem aquí. Hem intentat ponderar que tothom tingués el mateix número de segons, bueno, minuts, de fet, de forma equitativa. Començarem pel senyor Canyes i continuarem de menor a major. Tenen 59 segons, 60 segons exactes. Señor Cañas, es el su turno. Para cerrar este bloque, ¿no? Sí. Los recortes en los sistemas sociales no son inevitables. Es decir, yo me niego a aceptar la inevitabilidad de las cosas. Me niego a aceptar porque gobernar es priorizar. Yo discrepo absolutamente. Si alguien considera que no tiene mecanismos para gobernar, que no se presente unas elecciones. Es bien sencillo. Porque uno le toca gestionar lo que tiene y tiene que priorizar y decidir dónde dedica sus recursos. Porque cuando uno está muy preocupado por la salud, no se gasta 160 millones de euros en política lingüística, siento decirlo. Porque alguien está más preocupado por la lengua que por el conjunto del sistema humano, de la salud. Y cuando uno se gasta 200 millones de euros en consejos comarcales, en estructuras políticas, y los deriva y los drena de la educación, es una decisión política. Y cuando uno se gasta 400 millones de euros en la televisión... Se le ha acabat el temps. Senyor Canyes, se le ha acabat el temps.
Se le ha quedado el temps. Senyor López Tena, si us plau, té 60 segons i intentem ser curosos amb el temps, si us plau. Miri, en els 10 anys en els quals el deute de la Generalitat augmenta 33.000 milions d'euros, Espanya ens ha robat 200.000 milions d'euros. 200.000 milions d'euros. S'ha referit al senyor Turull que quan una família li baixen els ingressos ha d'ajustar i ha de retallar. Bé, quan una família cada dia una banda mafiosa li roba el 10% del que guanya cada dia, la prioritat és acabar amb la banda mafiosa que li roba. Perquè recuperant només els nostres impostos que se'n van a Espanya i no tornen mai més, el pressupost de la Generalitat augmenta un 70%. Un 70%. I en el cas de que fóssim independents, augmenta un 150%. Per tant, la via està clara. Que els recursos dels catalans els decidim els catalans. I que Catalunya sigui independent perquè ja ha fracassat el pacte fiscal, ja ha fracassat l'Estatut, ja ha fracassat tot. D'acord, senyor Oriol Amorós, que també... té també 60 segons. Com que som d'esquerres i defensem l'estat de benestar, volem la independència perquè tindrem 17.000 milions més d'euros per invertir en les persones. Jo estic d'acord amb la Dolors que hi havia una altra fiscalitat possible. De fet, les nostres propostes alternatives al pressupost de Convergència i Unió eren molt semblants i vam proposar tota una sèrie d'ingressos diferents que junts sumaven, en el nostre cas, 1.400 milions d'euros. I, per tant, podíem fer 1.400 milions d'euros més d'estat de benestar del que volia fer Convergència i Unió amb l'estat actual. Clar, però tu poses al costat 1.400 i 17.000 i ja es veu que l'element important és ser independents. És important ser independents també per defensar les pensions. L'estat espanyol ha comès la imprudència temerària de posar el fons de pensions com a aval d'un deute públic que no podrà pagar. És important també tenir independència perquè la situació de la salut és insostenible. En el moment que les famílies tenen menys ingressos, en aquests moments és quan més creix el nombre d'assegurats a la sanitat privada. No sé si és casualitat que el conseller ve de la patronal de la sanitat privada. I el que nosaltres no estarem en cap cas d'acord és finançar les dificultats que passem en aquest moment amb mesures com l'euro per recepta que van pactar Partit Popular i Convergència i Unió, que el 80%... Se li ha acabat el temps. Se li ha acabat el temps. Senyora Dolors Camats, 60 segons. El gran canvi en el Departament d'Ensenyament, ara parlem d'ensenyament, en el govern anterior es parlava d'educació. I aquest és un canvi ideològic que ha tingut les seves conseqüències. L'eliminació de la sisena hora, per exemple, ja està en el programa de Convergència i Unió abans de començar a governar. I les conseqüències de la seva política educativa és una escola pública més feble, amb menys capacitat d'atractiu cap a la societat. I sobretot expulsar la gent que més ho necessita dels ensenyaments. El 0-3, que qui no se'l pugui pagar no tindrà ensenyament 0-3, que és determinant, com han dit els meus companys, pel fracàs o per l'èxit escolar posterior, o expulsar la gent de la universitat, o el gran canvi en la formació professional, que hi és, que és que per primera vegada es paga el grau superior. Per tant, aquest és el gran canvi en la formació professional. L'èxit de l'escola catalana en llengua i continguts, el tenim a la taula, és el senyor Canyes. Tu ets l'èxit del model de l'escola catalana. Tu ets l'èxit. És un diputat. Un diputat en contra de la immersió que és capaç de ser diputat al Parlament de Catalunya, evidentment capaç de parlar en català i en castellà. Se li ha acabat el temps, senyora Camats. El senyor Rodríguez...